Les reaccions a aquest pacte de govern no s'han fet esperar. Els grups de l'oposició ja s'imaginaven que podria donar-se després que a l'abril PSC i Mollet en Comú Podem signessin l'acord de cooperació en la governança. Malgrat que no els ha sorprès, no entenen el gir del discurs dels comuns. No podem dir que sigui molt sorprenent, tot i això, a nosaltres ens decep perquè veníem d'uns anys, gairebé una dècada, doncs, de compartir amb els diferents noms que ha anat tenint aquest espai, però amb aquest espai de comuns hem compartit doncs, aquesta visió de que podíem conjurar-nos per fer una alternativa al govern socialista de la ciutat. Han renunciat a formar part d'aquesta alternativa i, per tant, ens deixen com a única alternativa d'esquerres. He sentit a la senyora Escribano totes les opinions que ha tingut i la veritat és que ha canviat amb un plis-plas tot, inclús el famós Calderí, quan ell ha estat en contra contínuament d'aquest Calderí i el PUM doncs, va donar el seu vot afirmatiu. És molt greu, eh? Per tant, aquest pacte, bueno, és el que us dic, per nosaltres supervivència. Com que no se sentirà aquesta pressió que tenim constant, doncs podríem tindre també una manca de transparència amb allò que passi. Incoherència? Doncs també. Creiem que la incoherència de Mollet en Comú Podem amb el seu projecte, les promeses que deien de sostenibilitat i protecció del medi ambient, només cal dir-ho amb el tema del Calderí, ja hem vist que aquesta incoherència és incoherent.